El turisme al país ha canviat totalment en comparació amb els anys previs a la pandèmia. Després de mesos sense socialització i no poder gaudir d'espais naturals, molta gent va decidir visitar llocs que potser abans no coneixia. Si parlem de natura i turisme, no podem obviar la Garrotxa, que ha vist com el turisme s'ha repartit. El nombre de visitants és nombrós a la tardor i a l'estiu, però ara també ho és a l'hivern i a la primavera. Les zones de l'entorn del Parc Natural de la zona volcànica de la Garrotxa són les que criden més l'atenció a aquells que decideixen passar un o més dies a la comarca. El director del Parc Natural, Xavier Puig, confirma que han notat el canvi de tendència. Sí que és veritat que una de les conseqüències que ens ha deixat aquest període de pandèmia, com a tots els espais naturals, és un augment del nombre de visitants i hem sentit també a altres espais naturals que han posat mesures de regulació i ordenació. Molts municipis ja fa mesos que han tirat endavant mesures per controlar aquesta gran afluència de turistes en zones com gorgs o entorns de volcans. Una d'elles és la Fageda d'en Jordà, que ha experimentat situacions de desbordaments durant els caps de setmana. Puig afirma que la mesura de remodelar l'aparcament de Can Serra la tenien en ment des de fa temps, veient les grans aglomeracions que s'hi produeixen. En aquest cas, no respon exactament a això, però sí que respon a aquesta necessitat de, sobretot en aquests moments de més afluència, que l'aparcament sigui molt més ordenat i molt més formalitzat. El turisme a la Garrotxa no para de créixer. Ho demostra l'estiu del 2022, quan l'ocupació a la comarca va superar en 3 punts les dades del 2021 i va superar les xifres del 2019, just abans de la pandèmia. Segons Turisme a Garrotxa, les dades de turistes a l'estiu del 2022 van ser 5 punts superiors a les d'aquell període.